Sota el lema pels horts d'autoconsum en temps de confinament, diverses cooperatives i col·lectius dedicats a la sobirania alimentària han impulsat la signatura d'un manifest on es reivindica l'autoabastiment de producte fresc. El Reial Decret aprovat pel govern espanyol no autoritza els desplaçaments en horts particulars que no estiguin dins d'una mateixa vivenda. Els diversos col·lectius de Catalunya impulsors d'aquest manifest no entenen la decisió. Diuen que no es té en compte la realitat rural, en aquest cas a Catalunya, si es té en compte que els desplaçaments en supermercats poden resultar més costosos i menys segurs que anar a l'hort a buscar aliments frescos. Que la gent vagi a l'hort, creiem que és molt més segur que anar al supermercat, perquè al final hi pots anar sol o sola i estàs a l'aire lliure. És molt més barat per molta gent que s'està quedant sense feina o persones jubilades que estan als pobles que no tenen cotxe per desplaçar-se. De fet, hi ha molts pobles on la gent es veu obligada a desplaçar-se per anar a comprar quan tenen l'hort al mateix poble. O sigui que s'està generant com tota una sèrie d'incoherències que creiem que no tenen sentit. I per això demanem que el Departament d'Interior no faci aquesta lectura restrictiva. Des d'aquests col·lectius veuen que aquesta situació posa de manifest un sistema d'abastiment alimentari basat en les importacions i en les grans cadenes de distribució. En aquest sentit, la cooperativa reusenca El Brot, dedicada a la venda d'aliments ecològics i de proximitat, lamenta que el Reial Decret posi impediments al fet d'anar a un hort particular, ja que són cultius que requereixen d'atenció per no perdre les collites. Doncs volem, home, no fer pressió, però sabem que doncs, amb unes mesures igual que les que estem fent doncs, anant a la botiga, anant al supermercat, anant a qualsevol lloc a buscar l'abastiment aquest essencial i imprescindible, doncs creiem que no hi hauria d'haver cap problema en què es pogués fer així, no? Amb uns horaris, amb una sola persona, i a més és que la primavera ho reclama que prenguem l'aire i puguem sanar-nos del que ens dona la terra, no? La iniciativa ja compta amb més de 17.000 suports en un sol dia. La signatura del manifest es presentarà al Departament d'Interior i al Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya el proper 6 d'abril.